Estic fent el curs de Ràdio Fórmula de Ràdio Musical. Estic fent disseny d'instruments de música electrònica. Estic fent el curs de Biologia Sintètica. Faig llengua de signes catalana i dura 5 dies. El curs dura una setmana, de dilluns a dijous, de 9 a 2. A Campus el vaig conèixer perquè l'any passat va venir el meu cosí i no va fer el mateix curs, però me'l va recomanar i em vaig posar a la pàgina web i vaig veure aquest de Biologia Sintètica i em va agradar bastant. Doncs no me'n recordo qui m'ho va recomanar, ho vaig mirar per internet i em va semblar interessant. Vaig conèixer el Campus Júnior a través de la meva germana que estudia aquí. Doncs la veritat és que la meva mare em va dir que havia de fer alguna cosa per l'estiu i ella sap que a mi m'agrada molt el periodisme i la ràdio, llavors em va dir que hi havia aquesta opció i la vaig agafar perquè em va semblar divertit i m'estic passant molt bé. Jo en principi vull fer el batx científic, però encara m'ho he d'acabar de pensar del tot i vaig dir per començar agafo una mica la rutina sobre el que faré i el que deixaré de fer, si m'agradarà o no, per provar. Doncs perquè des de fa uns anys jo tinc clar que vull fer periodisme. Llavors vaig fer la setmana passada el curs de FEM de Periodistes i aquesta setmana el de Ràdio. Doncs el curs de FEM Periodistes em va semblar, no sé, molt dinàmic, molt divertit. Aprens una mica com es fa tot, ràdio, televisió, internet... M'esperava trobar gent amb interessos semblants als meus, a investigar un gènere amb què no m'hi sento molt familiar, com és la música electrònica, i aprendre coses noves. Doncs espero que m'aporti coneixements per al futur, perquè em vull dedicar a això i segur que m'ajuda una miqueta. Doncs estic aprenent coses bàsiques de la llengua de signes que crec que em serviran i sobretot informació sobre la comunitat sorda. Doncs donar-me compte que és el que m'agrada molt, la confirmació de que vull fer periodisme i que tinc clar que el que m'agrada és la ràdio. Pues, a veure, jo vinc d'un institut que en aquest curs el que vaig fer a tercer no vaig fer res de tot això i per tant és molt nou per mi. Jo tinc pensat estudiar Humanitats aquí a la Pompeu. Que no en tinc ni a més la mateixa de quin grau vull fer en un futur. M'agradaria fer periodisme a la Pompeu perquè des de petita jo he volgut ser periodista i a més el meu pare va estudiar a la Pompeu, llavors doncs és una mica tradició.